s'han mogut coses, en relació a això, i l'ordre dels factors no altera el producte. Començaré per llegir els acords i després en faré la defensa. 1. Donar suport a la comunitat educativa de l'Escola Malagrida. 2. Deixar clar que l'educació pública és un dret i que aquest s'ha de defensar. 3. Exigir que es mantingui la línia a l'Escola Malagrida. 4. Defensar públicament, com a Ajuntament i davant dels mitjans de comunicació, una escola pública de qualitat i el manteniment de les línies públiques i la disminució de ràtios. 5. Assumir el compromís per part de tots els grups municipals de facilitar i col·laborar a les manifestacions, celebracions o reivindicacions en defensa de l'escola pública catalana, inclusiva, laica i de qualitat. 6. Exigir a l'IME que prengui part en defensa de qualsevol servei educatiu públic i que utilitzi els seus mitjans per a garantir la continuïtat de tots els serveis de la ciutat. Volgudament m'he saltat el punt 7 per un motiu. El punt 7, per part nostra, saltaria de la moció. Bàsicament el retiraríem perquè ara mateix ja no té sentit. El senyor Fonalleres i el senyor Bargalló, com a tal, han dit públicament que el servei d'educació pública, la doble línia de l'escola Malagrida, es mantindria sempre i quan es faci una resunificació de la ciutat d'Olot. Segon aspecte que volem tenir en consideració, i aquest sí que és un personatge que queda en entredit, després de no fer el que hem demanat, el punt 7 anterior nostre, en aquest cas, doncs, anava tot, va pensat que si les dues màximes responsables pel que fa al Departament d'Ensenyament no blindaven la necessitat que té aquesta ciutat i intentaven resoldre una anomalia de fa molt i molt de temps, nosaltres consideràvem que no estaven capacitades per tirar això endavant. Considerem que han fet la seva feina, o han fet una part de la seva feina, per tant, nosaltres traiem aquest punt per tal de no oferir sensibilitats i entenem que ja no té vigència, però sí que posem un nom damunt de la taula. Hi ha un senyor que es diu Joan Caldrà. Aquest senyor ha fet per segona vegada un informe, en pro del tancament de l'escola Malagrida. És la segona vegada que ens hi trobem com a ciutat. Aquest senyor no és un senyor que per nosaltres hagi fet bé la seva feina. Ho va intentar una vegada, no ho va aconseguir, i aquesta segona vegada tampoc ho aconseguirà. A més, volem manifestar públicament que aquest senyor ha comès actes intimidatoris versus professorat i vers tota una sèrie de personal, i això és una cosa que és de molt mal gust. Considerem que amenaçar o intimidar o comentaris d'aquest tipus no són de rebut en una qüestió com l'educació ni en cap tipus d'educació en la nostra ciutat. Per tant, queden entredit la posició del senyor Caldrà i, com bé diu el seu cognom, caldrà que doni moltes explicacions. En tercer lloc, i molt important per nosaltres, volem felicitar tota la comunitat educativa. Volem començar per l'AMPA. Moltes gràcies a l'AMPA del Malagrida per la seva feina estable, inacabable. No han defallit ni el Covid, ha pogut amb ells i elles. Han estat fent una feina intensa, treballant, incidint, demanant, exigint, conseller, delegat territorial, regidors i regidores, l'equip de govern, a l'oposició. Han estat apretant. Moltes gràcies a l'AMPA, a les famílies, al professorat, als equips directius, i no ens oblidem, els infants, que ja prou hem oblidat els infants al llarg de tot aquest període de pandèmia, prou hem oblidat els infants, tinguem-los presents amb ells i amb elles, que és el futur. Moltes gràcies a tots ells i a totes elles per aquest principi de victòria. Gràcies a vosaltres, per segona vegada, hi ha la possibilitat d'aconseguir que no tanqui una línia pública a la nostra ciutat, i això és una bona notícia per tots i totes. I això a mi em demostra, i m'agrada especialment, a mi em demostra que en moviment i en gestió, en comunitat i en feina, es guanyen les coses. I aquesta és la manera com es canvien les coses. Per tant, per segona vegada, gràcies, sou exemple. Moltes gràcies, Ampa. Sou exemple. En cinquè punt, una esmena a l'IME,
abans hem parlat de l'IME, en tornem a parlar ara. A nosaltres ens hagués agradat que l'IME s'hagués mogut més. En aquest sentit, entenem l'IME que és un espai que ha de defensar l'educació a la ciutat i entenem que és un espai municipal, per tant, públic, i com a espai municipal i públic ha de defensar el que és la cosa pública. I en aquest cas, l'IME, per la situació de Covid, pel motiu que sigui, no ha sigut suficientment tenaç, suficientment potent en aquest sentit. Dic això perquè, per desgràcia, hem vist una certa connivència amb la privada i, per desgràcia, per segona vegada en un ple, haig de tornar a dir que altra vegada no s'ha jugat net i hi ha hagut una part de l'IME, no vull acusar tot l'IME, no vull acusar l'estructura, hi ha gent molt potent, molt eficaç, molt vàlida, molt necessària i més ara que ens plega el director i necessitarem una nova persona que encapçali això, no ha sigut suficientment neta ni suficientment justa i ha tornat, en casos transcendint els seus usos, ha tornat a transcendir i ha tornat a incentivar la concertada. Hi ha possibilitat d'esmenar-ho, esmenem-ho, fem-ho, ara és l'hora i tirem-ho endavant. Finalment, en aquest sentit, considerem que tant l'alcalde, el senyor Pep Berga, com la regidora, teniu la possibilitat de moure fitxa. El tancament ara sí que és evitable i sí que és a les nostres mans. Si movem fitxa i canviem la zonificació de la ciutat, podem evitar aquest i podem tots plegats replantejar-nos la zonificació de la ciutat, quin ús hem de tenir de tots aquests espais i emplaçaments, podem plantejar-nos de cara al curs vinent com ho fem tot plegat, parlar de zonificacions, parlar de ràtios, parlar de com gestionar els dos models d'escola que hi ha a la nostra ciutat, la pública i la concertada, que tant pública com privada, totes dues reben diners públics. Per tant, totes dues són, en part, competència nostra d'incidir-hi, de treballar-hi, de fer-ho. Per tant, i finalment, com a reflexió, ens plantegem una mica, hem aguantat tants anys amb aquest model, amb aquest despropòsit de tenir 5 línies privades i dues línies públiques allà mateix, i com hem arribat a plantejar-nos que ens en quedin 5 de privades per una pública. En aquest cas, com que anàvem amb una, anem a dues, anem a totes i plantegem la ciutat com es mereix. Reconeixem les dificultats que ha tingut tota la comunitat educativa al llarg d'aquests dies i el millor regal que ens podem fer tots i totes és resonificar aquesta part i que el senyor Fonalleres compleixi el compromís de no tancar, resonificar aquesta part i que la ciutat com a tal un compromís de pacificar, de gestionar això i de cara a l'any vinent plantejar què fem, com ho fem i de quina manera. Evidentment, quan es tracta de defensar és una moció que defensa l'escola pública i quan es tracta de defensar l'escola pública és evident que el PSC hem estat i som i serem per sobre de qualsevol altra consideració. Al llarg dels quasi 45 anys de democràcia que ha sobradament demostrat el nostre compromís, tant des de l'Estat, quan ens ha tocat governar la Generalitat, però des de l'Ajuntament d'Olot, com a exemple clar que l'aposta dels socialistes és per una escola pública i això no hi ha, crec que no hi ha cap dubte al respecte. Dit que farem sobre la moció, ho ha dit el regidor Lluís Riera, que coses ja han canviat, no? des de que es va pensar aquesta moció fins avui. A l'entorn de la moció sí que m'agradaria fer alguns comentaris. Primer de tot, lamentem que un tema tan important com és l'escola pública de la nostra ciutat, en aquest tema en el qual jo crec que tots els grups que estem en aquest consistori compartim la mateixa idea, no haguem estat capaços d'actuar de manera conjunta en una demanda que venia, que es passa de la societat civil, en aquest cas de les famílies i de l'escola Malagrida, que no haguem estat capaços de fer una postura conjunta tots plegats per reclamar aquesta línia i que haguem anat una mica que hagi primat el rèdit polític per sobre l'interès públic que requeria que això. Hem estat capaços de fer-ho en el document que hem aprovat anteriorment pel que fa referència a les ajudes pel tema del Covid i n'hem estat capaços en un tema que compartien plenament tots els regidors d'aquest consistori de Per tant,
això cal lamentar-ho i és un moment que volíem posar sobre la taula. Creiem que no hi ha hagut cap voluntat d'anar junts, ni el PDeCAT, ni l'Esquerra Republicana, o sigui, no hi ha hagut major interès de planificar-ho de forma individual. Tampoc hem sigut capaços, doncs els ho vam proposar, no?, de presentar aquesta moció conjuntament, ens van dir que no, són motius tindran, no? En tot cas, no per cap tema concret, perquè nosaltres ho compartim plenament aquesta moció i per tant ens hauria agradat també amb la CUP poder-la haver presentat conjuntament en aquest moment. Dit això, sí que m'agradaria comentar amb el tema de planificació educativa de la ciutat. Simplement recordar que la ciutat i el departament tenim signat un conveni de corresponsabilitat en planificació, que crec que no l'aprofitem suficientment. Ens limitem moltes vegades a escoltar el departament quan ve aquí en la taula mixta de planificació i amena tot, o fer petites aportacions que després no hi ha prou força darrere, doncs, perquè puguin tirar endavant, no? Aquí en aquest any ens hem trobat en dos temes que em sembla que segurament no ens convidaran a cap fòrum de bones pràctiques de planificació, eh? Pel que fa a secundària, què hem fet per cobrir la mancança d'espais? Doncs hem pres una decisió, s'ha pres una decisió des del departament que tampoc hem sabut, doncs, contrastar de manera contundent, que és crear un institut d'escola. Bueno, això és una figura que té una importància, un pes important en municipis mitjans de les nostres comarques, com pot ser Besalú, com podria ser Sant Joan les Abadesses, però que no té massa sentit en una ciutat com Olot, on té uns IES molt potents, amb una oferta educativa molt potent, i que hem posat un bolet aquí un mes per cobrir simplement la situació econòmica que representava aquest increment d'una línia que no podien tenir els instituts. Però això ha estat així perquè no hem estat capaços de preveure aquesta situació amb temps suficient per donar-hi una solució. Si això ens n'adonem 9 mesos abans de que s'hagi de fer la inscripció de l'alumnat, evidentment no hi podem donar cap solució que tingui carius i que sigui presa amb caràcter més pedagògic, no pas amb caràcter econòmic. En segon lloc, el que fa a la primària. Ja en la planificació d'entrada, una alegria va ser fins una línia menys. Ens van limitar a dir que no ens agradava, però tampoc vam fer més força de la estrictament necessària. Més enllà de que les AMPAs i les famílies sí que es van mobilitzar, però creiem des del govern de la ciutat, aquí no es va pressionar el suficient, doncs, perquè ja en l'oferta inicial sortís aquesta. Quan es confirma la preinscripció, crec que va ser una preinscripció important, però no hi va haver cap escola pública que tingués un número de vacants allò molt gran, com que per dir això confirma que s'ha de suprimir aquesta línia, va sortir el departament a darrere i es va reafirmar el no. Ens consta que l'alcalde també es va reunir amb el delegat de Girona i va rebre la mateixa resposta. Associacions de pares de l'escola Malagrida també van parlar amb el senyor Cunyaneres i la resposta va ser la mateixa. Què passa? Que hi parla Esquerra Republicana i la resposta és sí, no? Què vol dir això? Doncs, bueno, vol dir que aquí hi ha un component polític i de rèdit polític important, claríssim, no? És així, doncs, bueno, que baixa la Marta Mata i ho vegi, no? Creiem que això és incontestable, que la pressió política ha estat per sobre de la planificació educativa a la ciutat i que celebrem que aquesta línia pugui quedar-se a Olot, però creiem que les maneres de fer-ho no són aquestes, no? De tota manera, clar, això és un sí però, no? És un sí condicionat a alguna cosa, no? Condicionat a què? A què modifiquem la planificació educativa de la ciutat? La proposta, en tot cas, es pot fer, eh? Però s'ha de fer o és necessari. He escoltat per aquí i deia, no, és que el departament ja fa anys que demà. Jo sempre vam recordar el senyor Riera, segurament en aquells moments encara no estava en aquesta onda. Aquesta planificació es va fer
amb el suport de tots els centres educatius de la ciutat, de la ciutat d'Olot, públics i concertats, i de totes les forces polítiques del consistori. Per tant, es va prendre una decisió de zonificació que no estava ben vista pel departament, però que a nivell de ciutat creure conjuntament que era la millor que podíem tenir. Què vol dir? Doncs que ara hem de modificar aquesta planificació independentment de què per Olot sigui la millor o no. En tot cas, ja ho discutirem en els propers anys. Però aquest acord de la línia ens obliga com a mínim a planificació que havíem consensuat en tots els centres i en tots els grups polítics representant l'Ajuntament en aquell moment. I se suposa, evidentment, que això vol dir que la planificació tal com la tenim ara ja no és una opció de futur. Podem buscar una nova planificació, malgrat aquesta no necessàriament sigui millor per la ciutat de la que tenim en aquest moment. Des del departament es planifica i es creen normes. A vegades des del territori, des de la proximitat, som capaços, o així ho demostra la història, doncs, de fer planificacions que funcionin millor que igual s'han previst del departament i que no tenen en consideració la idiosincràsia de cada territori. En aquest sentit, jo crec que aquesta planificació ha funcionat durant molts anys i en aquest moment, ja ho vaig dir en algun moment, ha deixat de funcionar no perquè no sigui una bona planificació, sinó perquè s'ha de tenir una línia pública just en el lloc de la ciutat on hi havia planificades les tres concertades. Si això no hagués estat així, això hauria seguit funcionant de manera perfecta. Dit això, volia acabar una mica també fent referència o felicitant una mica les persones que han fet possible, segurament, que avui estem d'alguna manera mig celebrant, no, que aquesta línia Malagrida es pugui quedar. Evidentment, les famílies i les associacions de famílies de Malagrida, de la resta d'escoles públiques de la ciutat, jo crec que amb les seves mobilitzacions i amb el seu treball en defensa d'aquesta línia, a més un treball ben documentat, crec, informació contrastada i amb dades que realment permetien doncs, donar la continuïtat d'aquesta línia, jo crec que han fet una feina que s'ha vist en aquest sentit doncs, agraïda per part del departament. I també volia felicitar, evidentment, a l'escola, no? El fet que l'escola no massa anys enrere tenia problemes seriosos d'inscripció amb els projectes que ha iniciat de Som Música amb l'Escola 921 i la feina dels professionals de l'escola, doncs això ha remuntat d'una manera important. Per tant, aquesta feina jo crec que s'ha vist bescreix en aquests últims anys i no hi ha millor premi per tot això doncs, que puguem tenir un any més aquestes dues línies al Malagrida, que a més és una escola, l'escola amb més història a la ciutat i que està ubicada en un sector de la ciutat que necessita una segona servei doncs, a tot el barri. En aquest sentit també se'ls arriba el nostre. Gràcies a tots. Posar a treballar. I ens vam posar a treballar amb discreció però amb intensitat per mirar que això no passés. Recordo fa molt de temps ja, no recordo quina junta de portaveus era, quan es va anunciar que segurament això no podria ser, els companys de la junta de portaveus els hi vaig anunciar que jo seguiria treballant, que jo seguiria insistint, que els regidors d'Esquerra Republicana seguiríem treballant tant com poguéssim i recordo la frase que em va agradar molt, tant de bo ho aconseguiu. I de fet no ho hem aconseguit. El que sí que hem aconseguit és tenir la possibilitat, tenir a nosaltres les regnes, tenir nosaltres la possibilitat, juntament en aquest ple i amb l'equip de govern, de fer que això, per tant, de moment no ho hem aconseguit del tot, però estem molt contents i és que el compromís d'Esquerra Republicana és treballar des de l'oposició, i ho vam dir des del primer dia, amb totes les eines possibles per ajudar el dia a dia dels nostres veïns i veïnes, i en aquest cas d'ajudar a que l'escola pública Malagrida pugui conservar, si més no, durant aquesta moratòria que hem demanat, que pugui conservar, doncs dèiem, aquestes dues línies. És una escola pública amb molta història. Els hi faré avui una confessió. La meva mare va estudiar a l'escola Malagrida
La mare ara tindria doncs, 77 anys, amb la qual cosa doncs, és una escola que té una gran història a la ciutat i per això és una escola que està en alçat i creiem que és una escola emblemàtica pel fet de que, tal com hem reconegut tots, la feina de la comunitat educativa és una feina, jo crec, envejable, que en moments de crisi molt profunda van ser capaços de remengar-se, d'implementar projectes educatius innovadors i de fer que l'escola mateix remuntés. I, per tant, creiem que valia la pena lluitar fins a l'últim segon, i els asseguro que així ha estat, perquè l'escola pogués mantenir aquesta línia. Per tant, són mesos de trobades, de reunions, d'intentar que això fos realitat i ara, avui, podem fer tots plegats que això sigui realitat. De fet, les previsions del departament eren errònies. La baixada de natalitat era la que era, però crec que és important haver aconseguit que el departament entengui, gràcies a la pressió que han fet els pares, gràcies a la feina de la comunitat educativa, de totes les reunions que s'han mantingut amb la conselleria, que en aquest cas és una zona peculiar. En aquest cas hi ha la peculiaritat de 5 línies de concertada, ara mateix esperem que amb 2 línies de pública. I per tant, una vegada s'ha entès això, una vegada s'ha agafat la referència de la peculiaritat d'aquesta zona, crec que la conselleria ha posat en les nostres mans la possibilitat de fer realitat aquest manteniment de la segona línia. Per tant, tenim que fer aquestes unificacions, és absolutament necessari fer aquestes unificacions per poder mantenir aquesta línia i perquè la baixa de natalitat no canviarà. És a dir, és una línia que en els números de la conselleria es veuen ben clars, la natalitat no millora, no millora ostensiblement, no recordo ara ben bé la dada, jo diria que per l'any que ve hi ha 4 possibles amb més que aquest any, però és una cosa que no canviarà i, per tant, si no canviem aquesta zonificació, és evident que d'aquí un any ens tornarem a trobar exactament allà mateix i és això el que volem evitar. I, per tant, en aquest sentit, creiem que s'ha de fer aquesta feina. De fet, és una feina que nosaltres ja valoràvem que estava pendent i, per tant, creiem que és una feina que en rendiment perquè així es faci. Per tant, nosaltres per acabar doncs, volem expressar la nostra alegria. De fet, estem molt contents per tota la comunitat educativa de la ciutat, per totes les AMPAs i les associacions de pares i mares i famílies d'aquesta ciutat, perquè nosaltres considerem que l'escola pública d'aquesta ciutat és social i integrador molt important, però estem molt contents per aquelles famílies que van decidir apostar per l'escola Malagrida, malgrat que la preinscripció va sortir només una línia i, per tant, si aquest Ajuntament vol, si aquest equip de govern decideix fer aquesta zonificació, aquestes famílies podran portar els seus fills a les que havien escollit per ells. I per tant, per això hem estat treballant tots. Pensem que era un moment clau. Evidentment, tal com diu la moció de la CUP, tot el suport a l'escola pública. I per tant, doncs, bé, ens trobem en aquest moment i no podem deixar avui d'estar realment molt contents. Moltes gràcies. Al mes de novembre, quan el Departament d'Educació va informar que volia suprimir un grup de P3 en l'oferta educativa de l'Escola Malagrida, des de l'Ajuntament ja ens vam posicionar clarament en que volíem que es mantingués l'oferta actual. I així ho hem manifestat de forma reiterada al Departament d'Educació en diverses trobades, en diverses converses que hem tingut. Segons les paraules del director dels Serveis Territorials de Girona, la supressió d'aquest grup quedava condicionat a la demanda de la preinscripció. Si hi havia molta demanda, es mantindria. Després de la preinscripció i per les dades que ens han facilitat el propi departament, estàvem convençuts que atendrien la nostra petició. Els havíem donat l'oportunitat per deixar ràtios per mantenir i mantenir els dos grups de P3 que hem tingut aquest curs. Però, tot i el que ens havia dit el departament, fins a dia d'ahir, que aquesta és la darrera informació oficial que tenim del departament, Educació va mantenir-se en la decisió de treure el grup, just al contrari del que els demanàvem des de l'Ajuntament i l'Ajuntament. Aquí sí que agrairia, no recordo ara exactament qui ha fet esment que el senyor Bargalló i el senyor Fonalleres han dit públicament el tema de les dues línies, perdoneu, però jo no l'he sentit i no em consta que públicament ho hagin dit. Si és així, agrairia que ens féssiu referència, que així és que no podríem escoltar. De tota manera, m'agradaria fer un parell de puntualitzacions amb altres punts de la moció, per anar-nos una mica del tema. Primer de tot, vull deixar clar que des de l'equip de govern defensem i sempre hem defensat l'escola pública. Entenem, però, que una defensa de l'escola pública no ha de posicionar-nos mai en contra. Això aniria en contra del dret de les famílies a escollir l'escola pels seus fills. La llibertat d'elecció d'escola és un dret que totes les famílies han de tenir.
I això implica que hem de garantir que l'educació arribi a tothom, mitjançant una xarxa finançada amb fons públics, completament d'acord. La tenim, aquesta xarxa. A la ciutat d'Olot, totes les escoles estan finançades amb fons públics. Per tant, garantim aquest dret. No oblidem que les escoles concertades, malgrat la seva titularitat no és pública, són finançades amb fons públics. El que ens agrada constatar, però, de les nostres escoles, qualitat educativa que s'hi ofereix, defensant valors importantíssims per a l'educació dels nostres infants. Un dels valors que es treballa, amb gran implicació per part de tots els centres i en tota la comunitat educativa, és l'equitat, la igualtat d'oportunitats i la inclusió. I una d'aquestes accions que es porten a terme a la ciutat, a nivell municipal, l'Olot més pionera, és la distribució equilibrada dels alumnes amb necessitats educatives especials. Actualment, aquesta gestió ESE ha estat reproduïda en moltes zones de Catalunya, però que l'Olot continua sent pionera és en el fet que en aquesta distribució també hi participa l'escola concertada. Això ajuda a evitar i a vetllar per la igualtat d'oportunitats. I és aquí precisament on l'IME, l'Institut Municipal d'Educació i Joventut d'Olot, hi ha tingut un pes fonamental i un gran lideratge. L'IME és un organisme que aglutina els serveis educatius municipals. És una institució que treballa intensament per la gestió de tots els centres, però també participa activament en altres escenaris en la mesura que li pertoca. La professionalitat dels seus tècnics ha convertit l'IME en el referent educatiu de la ciutat, sovint col·laborant i ajudant també en aspectes que són propis del Departament d'Educació. Recentment hem vist la red en la gestió de la preinscripció com a oficina municipal d'escolarització, per posar-ne un exemple, o per no anar gaire més lluny en tot el tema de la pandèmia per la Covid-19, en tasques d'ajuda al repartiment de terminals informàtics i tants altres exemples que no acabaríem mai. Per això, no els hi permetrem que facin crítica negativa. Dels acords que es plantegen en aquesta moció, compartim completament el suport a la comunitat educativa de l'Escola Malagrida, i tant que sí. Ho hem fet sempre, i defensem que es mantingui el grup de P3, que no va sortir a l'oferta educativa, com hem dit des del primer moment. Deixem clar també que l'educació i que s'ha de defensar. Però, també és veritat que defensar l'escola pública no implica anar en contra de l'escola concertada, com queda reflectit en aquesta moció. Hem de garantir la llibertat d'elecció d'escola per part de totes les famílies. I sobretot, defensem el paper de l'INE de la ciutat. Les referències que es fan a l'Institut Municipal d'Educació en aquesta moció ens semblen completament fora de lloc i absolutament inadmissibles. Inclouen afirmacions que falten a la veritat, segurament per falta de coneixement, però això no els eximeix. Per tant, el nostre vot en aquesta moció, i en ple el segueix o el pot seguir tot Olot i altra gent que no s'ha volat també, per tant, que quedi públicament palès, el nostre vot no va en contra de la defensa de l'escola pública, al contrari, que seria el títol d'aquesta moció, al contrari, va a favor de l'escola pública, però va en contra del contingut de l'acció, que és el que anem a votar ara. Per tant, hi votarem en contra. A veure, començaré per part, si us sembla, primer de tot faré una mica de resposta als grups que han anat parlant i finalment intentaré fer una reflexió col·lectiva que crec que veient el nivell de resposta i veient el to, en alguns casos crec que és necessari que fem com a ciutat, eh? No com a regidors, com a ciutat. En primer lloc, he escoltat amb molta atenció en Jaume Mir, i jo considero un Jaume Mir, a pesar de les distàncies que podem tàctiques i ideològiques, considero una persona que té un coneixement en aquest tema concret bastant molt més elevat del que pugui tenir jo, per qüestió d'ofici, per qüestió de trajectòria i per qüestió d'exercir a nivell de govern o pròxim a equips de govern, com per tant, màxim respecte en aquest sentit. Quan nosaltres vàrem pensar aquesta moció, la vam pensar en una situació totalment diferent a l'actual. Certament vaig rebre una trucada d'en Josep Guix, que demanava de presentar la conjuntament. Jo vaig trobar que això, jo i l'assemblea vam trobar que això no ajudava si no érem la totalitat del consistori. El to i la situació que hi havia en aquell moment
el to de la moció, tal com m'ha explicat ara la Mariona, que considera que no és oportú, el to ens semblava que no ens ajudaria a arribar a un consens, tot baixàvem una mica els nostres principis per intentar consensuar-la o ampliar-la. En aquest cas, doncs, reconec, no ho vam saber fer millor, segurament. Nosaltres tampoc ho vam saber fer millor. I crec que aquesta és una crítica de tots 21 regidors. Cap dels 21 regidors d'aquí ho ha sabut, perquè si no, no estaríem com estem ara, aquí. Per tant, del que estem parlant. L'altra cosa, quan parles de planificació i zonificació, Jaume, parles d'un pacte de consens de fa un temps, de fa X temps. Jo no hi era en aquella època, més que ser part de la comunitat educativa com a pare, era part de la comunitat educativa com a estudiant. Considero que la ciutat ha canviat molt i considero que sempre és bo parlar-ne, sempre és bo plantejar les coses, intentar canviar-les, intentar posicionar-les, intentar millorar-les. Si s'ha de fer una zonificació i s'ha de fer una planificació, només pot ser feta per anar millor. Si no, no cal que ho fem, deixem-ho com està, per fer-ho millor. Per tant, aquest és el sentit que crec que crec que ha de tenir. L'Anna Bernades, quan heu parlat en nom d'Esquerra Republicana, jo he entès bastant l'argumentari i això. Considero que l'Anna i Esquerra, en aquest cas, ha fet una part important i fet moviments, ha fet una part important de feina i les AMPAs ho poden dir, en Jaume Mir, que ha estat plenament en contacte, el senyor Enric Granados també ha estat plenament en contacte i, evidentment, doncs, la regidora d'ensenyament, la Mariona i el propi alcalde ja han estat en contacte amb les AMPAs i el mateix poden dir tant per Roca. No hem estat per separat. No hi hem estat mai en conjunt. Nosaltres amb les AMPAs en conjunt només hi hem estat una vegada. Una vegada. L'últim ple abans del Covid, quan vam aprovar una moció i vam fer una presentació de roda de premsa pública defensant i exigint i protegint com a la grida. Després d'això, ni la defensa ni l'execució conjunta hi ha sigut suficientment. Per tant, primera cosa que ens hem de fer valorar tots plegats. Jo també, eh? Jo també, com a individu, com a regidor, com a portaveu i com a representant polític de la ciutat. No hem estat, perquè no és manera de saber que es pot salvar una línia a partir d'una roda de premsa o del que sigui. Quan diem, quan la regidora Mariona ens explicava que el fet de posicionar i mantenir-se s'havia fet, jo sé que l'alcalde ha trucat, sé que la Mariona ha trucat, no estic dient que no hagueu fet res, però no n'hi ha hagut prou per si no s'hagués mogut abans, segurament. No dic que sigui culpa vostra, perquè dos no es parlin i jugo una mica el tema, també. Doncs en aquest sentit haurien d'haver sigut més conseqüents i més forts. Potser, en aquest cas, també liderar i posar-se davant de la defensa de l'escola, més enllà de pública o concertar, de la defensa de l'escola per la ciutat. I potser no s'ha fet prou bé, col·lectivament, eh? No vull acusar ningú, no estic atacant a ningú. No vull que es prengui això en aquest sentit. L'altra cosa, els termes que utilitza la CUP aquí són els que són. La CUP és com és. I sé que moltes vegades no us agrada, a mi no m'agrada moltes vegades molts termes i moltes altres coses que s'utilitzen o que s'aproven a la ciutat i són els que són. Llavors, jo deixar de ser jo no, perquè siguem nosaltres, serà nosaltres. Jo sóc jo i si jo haig de formar part de nosaltres, el meu jo ha d'estar reconegut entre nosaltres. Entenem-ho en aquest sentit, però considero que hi havia un esforç més enllà del llenguatge bastant important com per intentar blindar l'escola, que era l'objectiu. Aquí no va de marcar-se tantos, ni es va de si hi ha govern entre els dos partits de govern i a veure qui és qui i qui porta aquesta conselleria. A mi això m'és igual. A mi el que m'importa és l'escola amb alegria. A mi el que m'importa són les 11 famílies que tenen la possibilitat d'anar a l'escola que havien escollit. I crec que més enllà de l'emoció que hem de votar, que tothom voti el que li plagui, un compromís, i que és una pregunta directa al senyor alcalde que parlarà a continuació, és, mourem aquesta zonificació per tal de poder mantenir aquesta línia, sí o no? Jo estic disposat a moure-la. La resposta és que sí, senyor Riera, però és que aquesta resposta ja li vaig donar passa per no dir mesos. És a dir, en el proper Consell Escolar Municipal, un dels temes de l'ordre del dia és parlar de la zonificació escolar
i la comunitat educativa, on allà on hi som representats totes les escoles, tots els agents, pares, educadors, ajuntament, Consell Comarcal, grups polítics, i són tots vostès. El debat serà sobre si hem de canviar aquesta zonificació, que com molt bé ha dit el senyor Mir, hi ha tot un conjunt de gent en aquesta ciutat que defensa, perquè pensa que és el millor per l'escolarització dels nostres infants, més enllà dels debats de les persones que consideren que no. Vale? Li vull fer una altra pregunta jo, senyor Riera, potser no me la podrà contestar vostè, però potser sí me la podrà portar d'Esquerra Republicana. He d'entendre que la conservació d'un segon grup al Malagrida depèn d'un xantatge de si movem la zonificació? Depèn d'això, que es mantingui la segona línia? Ho he entès bé? Ho he entès bé? Bé, ja que vostè ha actuat com a missatgera en aquest cas des del Departament d'Educació, jo li demano que els hi traslladi també com a missatger que si és per mantenir aquest segon grup, mourem el que calgui, mourem la zonificació que calgui. Vostè ha fet una cosa que no està bé, que ha dit, moguent aquesta zonificació, si no l'any que ve ens tornarem a trobar amb el mateix, no farà créixer la demografia. És a dir, ens podem tornar a trobar en una situació semblant a l'any que ve, independentment de si tenim una zonificació o en tenim una altra. Una cosa no està renyida amb una altra, són dues coses absolutament diferents, no tenen res a veure. De veritat, no traslladem enganys a la gent. El que sí que els hi puc dir jo és la meva experiència personal, que dos anys, quan era regidor d'Educació, em van fer passar per un malson de mesos, amb la supressió d'una línia al Malagrida, per res, per res. I aquest any, començant el novembre, quan hi va haver la taula de planificació, m'han tornat a fer passar el mateix, en aquest cas també a la Mariona Camps, altra vegada per res. És a dir, deixin que digui, aquest punt que han tret, el cas, el punt aquest de que la dimissió d'en Josep Bargalló i la dimissió de Martí Fonalleres, si les coses es confirmen que han de funcionar d'aquesta manera, jo és que pràcticament és el que li donaria més importància, demanar-los la dimissió, perquè no hi ha dret que fem funcionar un tema tan important com l'educació d'una manera tan banal, tan superficial, i de que avui et dic que no, perquè ahir el planificador parlava amb la regidora perquè hi va telefonar i li deia no, de cap de les maneres això no es pot treure perquè les ràtios estan a 19,1, és la ràtio més bona, això però el departament és inadmissible perquè té conseqüències per Banyoles, per Sant Feliu de Guíxols, fan tota una explicació. Jo abans d'ahir vaig parlar amb els dos inspectors, amb la Mercè Joanol l'altra vegada i amb en Joan Queldre, em van tornar a donar les mateixes explicacions. Explicacions que he de dir que no en tenia, perquè quan sortim amb dos grups de 22 en el Malagrida, una inscripció de 17, que és el que sumen les 33 preinscripcions que hem tingut, em sembla que donen sobradament per mantenir aquests dos grups i afrontar la matrícula viva que ens pugui venir. Aquest va ser el primer argument. En tot moment hem sabut que teníem una demografia menor i en tot moment hem dit que era una gran oportunitat per la nostra ciutat. Nosaltres sabem que l'educació doncs funciona més bé doncs amb 17, 18, 19 alumnes que no pas amb 22, 23, 24 alumnes, en aquest cas d'allò. Jo de veritat que estic profundament decebut de que les coses es facin d'aquesta manera. He de dir que en la propera taula de planificació que vingui al mes de novembre, que em torna a venir amb aquesta manera de fer, amb uns números fets, dient, escolti, alcalde, aquest any pensem suprimir un grup per aquí o pensem suprimir un grup per allà, perquè després ho acabem resolent a l'últim moment d'aquesta manera, com va passar fa dos anys i com sembla que ha tornat a passar avui, jo no jugo. Jo no em sembla que sigui una qüestió d'interès públic, no em sembla que sigui una qüestió de planificar bé l'educació de la ciutat, no em sembla una manera seriosa de treballar el tema. Jo aquests dies, quan m'han demanat diversos menjans, he parlat de lleialtat institucional. A nosaltres, la relació que tenim amb el Departament d'Educació com a Ajuntament no és només la manteniment. És el manteniment de dos grups en el Malagrida, és que funcioni l'Institut Escola Greda que volem obrir, és que funcionin bé els grups de secundària, és que podem fer aquelles obres que es necessiten en allà i que nosaltres fem a través de la brigada amb aquelles partides de conservació. I, per tant, jo he de vetllar perquè aquesta relació institucional que tenim entre, en aquest cas, la Generalitat de Catalunya i el que és l'Ajuntament sigui cordial, sigui civilitzada, sigui... I no pot ser, no pot ser, de veritat, ho trobo inadmissible, que ahir mateix em digués una cosa, o la setmana passada, quan vaig passar la darrera vegada que vaig poder parlar amb el director, amb Martí Fonalleres, que no em va telefonar ell per dir que no es mantenia el grup, vaig ser jo que el vaig haver de telefonar
ja et trucarà quan pugui, va trigar 2 dies a trucar-me, ho va fer immediatament al cap d'uns segons d'haver trucat a la MIPA de l'Escola Margarida. Penso que no són maneres de fer les coses. Jo estic molt decebut, penso que és una qüestió d'una denal flagrant. Si hem de fer les coses d'aquesta manera, sincerament jo establiré una altra forma de relació amb el departament. Avui estic enfadat, estic dolgut, estic entristit, estic content per al manteniment de la línia, però a la vegada estic decebut perquè les coses es facin d'aquesta manera. El missatge que torno a les que m'escolten és clar que canviarem la zonificació. Canviarem la zonificació si quan ho portem en el Consell Escolar Municipal decidim amb un debat serè, civilitzat, amb tots els agents implicats, qui sortirem guanyant amb una millor planificació i al final hi haurem d'arribar amb a tots. I una última cosa, la zonificació la proposa l'Ajuntament. La zonificació escolar que tenim a la nostra ciutat l'aprova el departament en última instància. Jo, sincerament, espero que demà, perquè avui, no, la veritat, tampoc he rebut cap confirmació d'aquesta proposta per part del departament. A mi no m'ha trucat ningú, no m'ha trucat ni cap inspector, ni el director Taller, ni el senyor Josep González, el director general d'Escola Pública, amb qui també he estat conversant durant aquests mesos, i espero que durant el dia de demà es faci. Me n'alegro molt que es mantingui aquest segon grup, però penso que no és manera de fer les coses. I bé, ho havia de dir, pencat per dir-ho. Bones notícies per Olot, bones notícies perquè baixarem les ràtios, tindrem unes ràtios força baixes, les tindrem a 19 alumnes per aula, podrem afrontar molt bé la matrícula viva, que aquest era un dels arguments que havien donat en la carta que vaig adreçar al conseller fa aproximadament 3 mesos i que no m'ha respost. La situació d'augment demogràfic a través del padró, que ho comprovem cada dia important i pensem que hem d'estar ben preparats per afrontar aquesta matrícula viva que es vagi donant. I bé, les coses estan com estan. En aquest moment, si el que s'espera és una canviarem la zonificació, doncs si així ho acorda el SEM, sí, que tindrem aquest debat properament, doncs la resposta és que sí. I per tant me n'alegro moltíssim, sobretot per aquestes 11 famílies que no entenia que es quedessin a fora amb una preinscripció tal com havia anat. Em quedo amb aquesta seva última frase. M'agrada que al final puguem dir que estem tots... Jo no m'agradaria canviar la paraula xantatge per condició, una condició totalment, creiem que normal, perquè el que no volem és tornar a trobar exactament amb el mateix escull, i crec que això ja ho he dit, i per tant, bé, ens poden donar o no credibilitat, però nosaltres els hi podem dir que aquest matí, quan l'hem trucat, estàvem convençuts de dir, i la reacció evidentment no ha estat aquesta, però bé, nosaltres sí que estem contents, l'hem trucat abans que tothom, l'hem trucat abans que ningú, per tant, de la meva veu ha sentit doncs, que teníem aquesta proposta de la conselleria. Evidentment, la conselleria necessita saber que la ciutat d'Olot està disposada a millorar aquesta unificació, evidentment amb l'actuació de tota la comunitat educativa, com s'ha fet sempre, i per tant, a partir d'aquí després hem anat fent les trucades amb els altres portaveus i hem anat comunicant. Vostès ens ho podran creure, no?, però nosaltres fins a les 11 de la nit vam estar picant pedra. Per tant, jo crec que és un èxit de la comunitat educativa, és un èxit de tots els grans de sorra que hi hem anat aportant cadascú. Per nosaltres és absolutament indiferent quin sigui el color polític. Nosaltres ens hem arremangat perquè bàsicament el que volíem era que es mantingués aquesta línia pública de la ciutat. I per tant, jo crec que és el missatge que volem deixar. Ens n'alegrem que la ciutat pugui fer cada zonificació, de nova zonificació, i per tant, doncs, així ho traslladarem i evidentment esperem que demà doncs, tingui notícies de la conselleria. Moltes gràcies. Bé, doncs veiem que actua vostè com a portaveu de la conselleria, doncs sí, li agrairé que els hi faci arribar això, que estem disposats a fer aquest canvi de la zonificació, i si es dignen a telefonar-me i explicar-me quins són els plans de planificació educativa per la ciutat, doncs de cara al futur també ho agrairé moltíssim, de veritat, i és una bona notícia. Senyor Riera, té la paraula, que l'ha demanat. Sí, bé, finalment, entenc una bona notícia, que no m'ha agradat, i per tant demano això. Si ens mira algú del departament, que es posi en contacte amb vostè, que vostè es posi en contacte amb ells, però esmenem-ho això, jo ara, i parlem de la zonificació per tal de millorar-la, evidentment, intentar consensuar-la i millorar-la el màxim possible, això una, i es tomba una moció en defensa de l'escola pública. Veient una mica el resultat de les votacions,
en aquest cas, lamentar bueno, aquesta moció concreta, sí que es tomba. Aquesta moció concreta, entenc jo que amb el sentit majoritari de vot es tombarà perquè l'equip de govern considera que no és oportuna. Senyor Riera, li hem perdut la veu. Ara. Perdó. Perdó, Poder sigut jo. Més enllà de... O sigui, entenc que aquesta moció en defensa de l'escola pública que ha presentat avui la CUP serà tombada. Serà tombada pels seus termes, pels motius X que sigui. En tot cas, crec que no s'ha treballat prou conjuntament en aquesta ciutat com per tirar endavant una cosa tan bàsica com és defensar l'escola pública. Ho hem fet prou bé. Crec que no ho hem fet prou bé, tots de forma col·lectiva, m'incloc. Jo crec que la regidora... Crec que la regidora ho ha explicat molt bé. Aquesta moció la votem en contra perquè per defensar és necessari atacar l'escola concertada. Es mereixen el mateix respecte a les 11 famílies per les que hem estat treballant que mantinguessin el seu dret a anar a Malagrida que les 94 famílies de totes condicions que volen el millor per als seus fills els propers 9 anys, perquè és importantíssima la filla o la teva filla en una escola perquè saps quin hi ha els propers anys i poden fer una opció d'un projecte educatiu que passa per l'escola concertada i es mereixen el mateix respecte. Nosaltres una moció que per defensar la pública ataca la concertada no ens hi trobarà mai a favor i tampoc ens ha agradat gens el tracte. Nosaltres primer coneixem el compromís de la gent que hi treballen, coneixem com estimen l'educació i no entenem i no compartim aquests atacs que vostè ja ha demostrat en algun altre plenari, perquè no és la primera vegada d'insinuar o d'afirmar, perquè de fet ho afirma, que tenen una predilecció de la pública i a favor de la concertada. És una cosa que no la compartim, són uns treballadors en els que creiem, són persones molt compromeses i mai ens trobarà votant en contra d'ells. Que això ens obliga a votar una moció en contra d'una moció que diu a favor de l'escola pública, home, doncs em sap greu, perquè votar en contra de l'escola pública li asseguro que quan es presenta d'aquesta manera no ens deixen altra alternativa. Per això mateix manifesto en aquest sentit que tots plegats hi hem fallat, que si realment això ha impedit que vostès votessin a favor d'aquesta moció és que tots de forma col·lectiva hem fallat. Ja està, constato això, simplement. En el cas concret de l'IME vull enviar una abraçada molt forta. Sé que els meus comentaris allà dintre han molestat, però si dic jo és per deure públic. Si jo dic el que dic, ho dic per deure públic. M'hi he trobat jo en primera persona i altres persones s'han trobat amb aquesta situació ara. I és lamentable per tota la resta de membres de l'IME que estan treballant molt bé i molt fermament per l'educació de la ciutat pública o concertada, però per la pública també. I en aquest cas, quan una cosa no es fa prou bé, crec que és just i que és de rebut per la pública i manifestar-ho, sobretot si tens un compromís i una responsabilitat. Per això ho hem fet. Cap cosa en contra de l'IME com a organisme, ni res en contra, faltaria més, i molt més ara, molts anys i molta força, perquè els toca un moment difícil i crucial, que és una nova persona que tiri endavant aquest equip humà, i que d'aquest vaig demanar que no repeteixin i s'han repetit, que no repeteixin. Simplement és això. En tot cas, gràcies i si els sembla, procedim a la votació. El senyor Mir ha demanat la paraula, donaré una última paraula aquí baix. Senyor Mir. Sí, gràcies, senyor alcalde. És molt greu, Un tema que hauria aprovat ja en la moció que vam presentar per la línia Malagrida, de revisar aquesta zonificació i, per tant, crec que ha de ser absolutament necessari fer una discussió a fons de la zonificació que tenim. Però jo crec que l'hauríem de poder fer sense estar condicionats. Vull dir, si al final, quan a fons d'això decidim que el que tenim en aquest moment és la millor per encarar el futur, com a municipi, jo crec que hem de tenir la llibertat de poder-ho fer. També donaria la Bernades, com a conselleria, acceptessin això, el compromís de revisar-la, no el compromís de canviar-la sí o sí, no? Per tant, poder-ho fer tot. Ho ha dit el senyor alcalde, modificar la zonificació no garanteix la línia. La línia la garanteix la preinscripció i si tenim baixada de natalitat, per molt que juguem amb la zonificació, difícilment mantindrem les línies en el futur. El que sí que podem fer és dir no mantenir l'escola, això no. No crec que sigui un debat que haguem de tenir nosaltres aquí, simplement la zonificació
no ens garantirà en un futur aquest canvi d'educació, doncs, que aquesta línia de mala vida d'una altra escola pública doncs, estigui afectada. I pel tema una mica de les concertades, jo crec que com a ciutat una mica hem intentat tractar des de l'Ajuntament, no, de la mateixa manera les unes i les altres, perquè jo crec que la concertada de l'UAT és una concertada d'ocupació de servei públic i, per tant, ha col·laborat estretament amb l'Ajuntament amb tot el tema de del repartiment d'alumnes amb necessitats educatives i ha col·laborat amb molts altres aspectes amb la ciutat amb el que fa l'educació. Per tant, en aquest sentit, hauria de ser igual. Hauria de ser igual en tots els aspectes, eh? Perquè en aquests moments, si fos igual en tots els aspectes, segurament no estaríem parlant de suprimir la línia de Malavella, sinó potser estaríem parlant de suprimir una línia de Guardamaria que és més barat. I això no és possible, doncs, perquè tenim una llei que no ho permet. Que estem, tots som conscients que l'estem revisant i segurament de cara al proper curs estarà modificada. I això era un element més que s'incorporava en la discussió recent de dir, home, si això ho hem de canviar en el futur, aquest any no tindrem res i deixem-ho com està. Finalment, evidentment, tots estarem molt contents de que puguem fer aquesta línia. En el futur segur. No hem dit el bo, nosaltres sí que votarem a favor de la moció de la CUP, perquè sobretot el títol d'aquesta moció, la defensa de l'escola pública, doncs ja està absolut. Gràcies. Per tant, si els han tingut un llarg debat sobre aquesta moció, portem la moció a votació. Vots a favor de l'aprovació de la moció? Vots en contra? Abstencions? Doncs quedarà rebutjada en